A l'Escola Can Palmer ja portem dos cursos que estem treballant amb el programa d'innovació Ara Art. Des del projecte de centre estem potenciant les arts per a poder donar resposta tant a les necessitats com als interessos actuals dels nostres infants. Nosaltres pensem que és una bona manera d'afavorir i millorar el seu procés educatiu. La proposta d'instal·lació que us presento és una proposta que realitzem al cicle de petits. I el que volem és que hi hagi una connexió entre l'entorn escolar i l'art contemporani. Com ja veieu, és una proposta molt pròpia del projecte Ara Art. Dir-vos també que la nostra font d'inspiració han estat les estacions de l'any i ara, en concret, treballarem l'hivern. Hem volgut oferir un espai als nostres nens i nenes que sigui motivador, atractiu, suggeridor, amb unes formes que puguin recordar la natura, com poden ser les mandales o també les figures geomètriques. Com veieu, hi ha material no estructurat suficient per a que tothom pugui participar d'una manera còmoda i agradable. El que farem en un primer moment és que observarem amb els infants aquesta proposta, perquè volem que captin aquesta essència artística. En un segon moment, els hi deixarem un espai perquè puguin jugar, manipular, transformar, és a dir, que facin seva aquesta proposta. Aleshores, nosaltres com a mestres, què farem? Doncs els acompanyarem en aquest joc. Donarem paraula al que ells i elles estan fent. Finalitzarem l'activitat amb una trobada de grup on cadascú d'ells i elles ens podran explicar com ha anat l'experiència, si han gaudit, què han descobert i sobretot volem que se n'adonin que amb la seva acció han transformat la idea original d'aquesta instal·lació i n'ha sorgit una altra de diferent, molt més personal, molt més com són ells i elles. Dir-vos que com a membre del claustre estem tots molt satisfets de com està anant aquesta proposta i que ja forma part de la nostra línia d'escola.